Azul. Bon vespre. Salam alaikum. Benvingudes, benvinguts. Gràcies per ser avui aquí i per acompanyar-nos en aquesta festa. Aquests dies, els amazics de tot el món, també els amazics de Catalunya, donem la benvinguda a l'any 2963 del nostre calendari tradicional. Molts de vostès coneixen el poble berber, però no pas el poble amazigh. Nosaltres preferim el terme amazigh, que en llengua amazigha vol dir la persona lliure o noble. Tanmateix, en els últims anys, el moviment amazigh ha aconseguit situar la causa amazigha com a prioritat a l'agenda política als països nord-africans. I sobretot, aquesta identitat, la identitat amazigha, s'ha convertit en sinònim de llibertat i democràcia, sent l'únic camí possible per arribar a l'ansiosa democratització de la ribera sud del Mediterrani. De mica en mica estem fent avanços, tímids, tenint en compte els règims autoritaris, el panarabisme excloent implantat per França a l'Àfrica del Nord i finançat pels lobbies petroliers del Golf Pèrsic, i també en els últims anys, els últims temps, l'extremisme d'arrel religiós. Tot i això, la llengua amazigha s'ha convertit en llengua oficial del Marroc des del 2011. També els amazics a Líbia imposen l'ensenyança de la llengua amazigha a l'escola i estableixen com a festiu no laboral el Inai, o el primer dia de l'any amazigh. A Tunísia es creen les primeres organitzacions amazighistes, fins ara il·legals. Es proclama també l'Azawad com a primer estat amazigh del món, tot enmig d'una guerra desigual entre l'estat de Mali i els extremistes que tenen l'arrel religiós. A més del boicot que exerceix França per impedir el reconeixement del nou estat. Bé, ara i amb aquest acte festiu volem sumar-nos a les reivindicacions legítimes del moviment amazigh d'arreu i així mateix sumar-nos a tots els altres moviments populars del món i ens solidaritzem amb tota aquella gent que ho està passant molt malament per culpa de la crisi i amb l'esperança que el nou any ens porti més prosperitat, pau i molta salut. Gràcies a cada un. Bona nit.